Estimada Neus, com estàs? Com va tot? Espero que estiguis bé. No sé si te'n recordaràs de mi, només sé que et dec una gran disculpa, ja que no vaig estar al teu costat quan més em vas necessitar. Quan en Lluís va patir el fatídic accident, jo no vaig saber com reaccionar. Només sé que vas passar-ho molt malament i no sabia com trobar la manera de recolzar-te, ja que jo també ho vaig passar fatal. 2 dies després d'aquell fet, la meva mare i el meu pare van tenir una gran discussió per problemes econòmics, que prefereixo explicar-te cara a cara. Bueno, el fet és que vaig marxar a Barcelona i aquesta decisió va ser tan dura per mi i va arribar-me a afectar tant que la meva rutina va canviar tan radicalment que no vaig tenir el valor de tornar a parlar amb tu. Ja m'he enterat de la tràgica mort d'en Lluís fa 3 mesos. No entenc com una persona que és estimada tant per familiars i amics i que podria continuar endavant i seguir vivint ha pogut fer aquesta tonteria i acabar aquest patiment per la via fàcil, suïcidar-se. Sento que et dec una i no tornar a repetir el mateix error que vaig cometre, ja que quan em va deixar en David, tu vas estar allà, al meu costat, recolzant-me en tot moment. Sé que no és la mateixa situació que es mor una persona estimada que el trencament d'un amor, però crec que passar una estona juntes podria estar bé. Per aquesta raó, m'agradaria que quedéssim algun dia per recordar aquells vells moments que passàvem a Diàbol, passar una estona juntes petant la xerrada. El 20 de juny acabo els exàmens del batxillerat. A partir d'aquell dia estic disponible per veure'ns i quedar. A tu a partir de quin dia t'aniria bé? Espero que et recuperis i ens veiem aviat, perquè et trobo molt a faltar. Molts petons i abraçades, Montse.